Bona tarda, em dic Gemma Ricós i sóc pediatra de l'equip de pediatria Drassanes. Avui us parlaré sobre un tema d'actualitat, el coronavirus. Tots sabeu que el coronavirus és un virus nou que té una sintomatologia molt similar al virus de la grip. De tal manera que el 80% dels casos presenten una sintomatologia lleu. I excepcionalment, la sintomatologia greu es presenta en nens o persones que tenen patologia de base. El període d'incubació és de 2 a 14 dies i la manera com es transmet aquest virus és per les vies respiratòries, és a dir, les secrecions respiratòries que es generen quan un nen o una persona té una tos o té un estornut. D'aquesta manera, aquestes secrecions poden prendre contacte amb el nas, amb la boca, amb els ulls d'una persona sana i infectar-la. De quina manera podem evitar que hi hagi aquest contagi? Doncs hi ha quatre mesures molt importants. La primera seria una bona neteja de les mans després d'haver tossit o d'haver estornudat. Aquesta neteja hauria de ser amb sabó o amb una solució alcohòlica. La segona mesura seria que en el moment que un nen o una persona estornuda o té tos, hauria d'utilitzar un mocador d'un sol ús o, en el cas de que no tingués, utilitzés la part interna del colze per estornudar, com seria, per exemple, fent així. La tercera mesura seria no compartir estris, joguines, objectes de persones que estan infectades o que tenen una infecció respiratòria. I la quarta seria mantenir una distància de seguretat aproximadament de 2 metres amb aquestes persones que tenen infecció respiratòria. Les mascaretes no han de ser utilitzades com a mesura de protecció en persones sanes. Només les utilitzarem en persones que pensem que poden ser sospitoses d'un cas de coronavirus. De tal manera que el que fan és impedir que aquestes secrecions respiratòries surtin i puguin infectar una persona sana. Truqueu al 061 en cas que tingueu dubtes o penseu que teniu infecció per coronavirus. Per tot aquells que teniu fills petits, penseu que el més probable és que en aquest període de temps agafin una infecció respiratòria banal, un catarro, com diem, o una gastroenteritis i no pas una infecció per coronavirus. És molt important les mesures de protecció, com serien el rentat de les mans i tossir o estornudar amb un paper d'un sol ús o amb el colze. I finalment, si teniu dubtes, truqueu al 061.